Torna a poc a poc la tranquil·litat a les illes. Les imatges d'avui matí de Formentera ens mostren el cel destapat i el vent de cada vegada més fluix. A més, ara la temperatura és 2 graus més alta que la d'ahir. En tenen 18. I el port de Solla, alguns núvols, cel un poc més variable que la zona de les Pitiuses, feia vent de mestral, ja era fluix i la temperatura s'ha enfilat fins als 15 graus. I són les imatges de Trapucó, a Menorca. Avui no els mostraran la mà, encara amb ones de 2,5 metres. A l'interior, com veus, el cel estava pràcticament destapat. Temperatura que s'ha enfilat a Mó fins als 15 graus. El vent encara ha bufat amb una mica d'intensitat. De matinada arribàvem a cops de fins a 45 km per hora. Bon dia, temps de cada vegada més tranquil a l'arxipèlag, que ara amb el cel pràcticament destapat, encara sí que hi ha ones de més de 2,5 metres a punts del nord de Menorca, forta maró, però a poc aquesta situació ha d'anar minvant i ja demà tindrem vent fluix arreu de les illes. Començàvem fent un repàs de les temperatures mínimes. Han tingut molta diferència amb el sud de l'arxipèlag i el nord. Al sud el vent ha quedat encalmat i ha fet que la temperatura quedés molt baixa, especialment a punts del nord d'Eivissa i també cap a la banda de la zona de Palma. A Sant Joan avui una mínima de 2 graus. 9 era la mínima de la zona del port, a Port Opí. Fixeu-vos, 3 graus a Sant Joan de la Ritja, només 5 a Vila. En teníem 7 a la zona d'Esquerra Maria Formentera o 5 a Sant Antoni. El vent bufava amb més intensitat a punts de Menorca, nord de Mallorca, i la temperatura quedava ben suau. 13 graus, la mínima de cada ratjada. Contrasta amb els 2 graus de mínima que teníem, per exemple, a Campos. 13 graus també al Moll de Pollença i a Menorca. El termòmetre ha quedat de matinada entre els 11, per exemple, d'Es Mercadal i els 12 registrats tant a Mó com a Ciutadella, encara amb aquest vent de tramuntana que arribava de matinada a més de 40 km per hora. Tot això amb el cel, però, cada vegada més destapat. El sol sortia amb el cel poc ennigulat, en aquest cas cap a la zona de Bunyola o també a Palma. Alguns núvols des de la zona de Cala Millor, de cada vegada la situació la mà més tranquil·la. I fixeu-vos, imatge des de Galilea, mirant cap al Toro o Calvià, cel variable a primeres hores. El Moll de Pollença, la situació marítima ja no té res a veure amb la que teníem ahir al matí. Des d'Orient, paisatge, com veus, ben verd, cel poquet ennigulat, igual que des de Vilafranca. A Palma, cel un poquet més variable dins la badia, en temperatura màxima ara de fins a 17 graus. I a Mó, també cel blau, el vent de cada vegada més encalmat. Eren imatges fa just poqueta estona, veient com ho tenim ara en directe, en aquest cas cap a la zona de la platja de Muro. Encara hi ha onatge en aquest indret de la badia d'Alcúdia. El cel, com veus, està totalment destapat i la temperatura ja s'enfila fins als 17 graus. I en aquesta hora, termòmetre de 14. Per tant, puja la temperatura, veient que encara és de graial, amb un 53% d'humitat. Un altre sector, cap a la zona d'Eivissa. En aquest cas, veient com a Sant Josep, el cel està totalment destapat, només amb qualque pinzellada de núvols prims. La temperatura ja és de 19 graus, ben suau en aquesta hora. El vent des del sud-oest amb un 57% d'humitat. I ara cap a Ciutadella, de moment una situació que també és tranquil·la. Fixeu-vos, domini de sol totalment, 16 graus de temperatura, vent que és de tramuntana i amb un 57% d'humitat. Temps ja tranquil arreu de la Mediterrània. L'aire fred s'ha anat circulant cap al centre de la Mediterrània, és el centre de la Mediterrània on la situació està marcada per la inestabilitat, però fixeu-vos aquí a les illes, al llarg d'avui matí el cel s'ha anat destapant a poc més clarianes. De fet, l'anticicló marca bona part del territori de la península. La borrasca continuarà situada cap a la zona del sud d'Itàlia, a poc traslladant-se cap a la zona de Grècia. Aquí a les illes, temps molt tranquil, com heu vist avui matí. A partir de demà es començarà a frenar l'entrada de vent de component nord. En el mapa de superfície veuen que la situació encara estarà marcada per la borrasca situada al sud d'Itàlia. A poc l'anticicló que marcarà el temps a la zona de la Mediterrània, demà dijous, i per divendres tornarem a tenir una situació molt semblant. Petita entrada de tramuntana, però fluixa, i una situació marcada per les altes pressions, aire fred que queda lluny de les illes i, per tant,
un temps que serà marcat per la tranquil·litat. Avui hora baixa, qualque cop moderat encara de vent de component nord a punts de Menorca, àrees de forta maror, ones de poc més de 2 metres aquestes properes hores, cel poc ennigulat, a Mallorca també un dia de cel poc ennigulat encara amb àrees de forta maror cap al nord, a Eivissa i a Formentera, cel destapat i temperatures més elevades, de 9, 20 graus fins i tot de temperatura màxima. Per demà ja s'inicia el dia amb el cel poquet ennigulat a punts de Menorca. Temperatures mínimes baixen demà a Menorca perquè fluixa el vent. Per tant, valors entorn als 6-7 graus de mínima en alguns sectors de l'interior. Vent encara de nord, però molt més fluix, situació marítima marcada per ones de com a molt un metre d'altura. A Mallorca també, de bon matí ja cel destapat, mínimes baixes en molts sectors. A nit, per exemple, cap a la zona d'Inca, dimecres bo, mínimes en torn als 4-5 graus cap a l'interior de Mallorca i demà, dia dijous bo, màximes en torn als 20 graus cap a l'interior. Per tant, ambient suau i de cel pràcticament destapat. Situació de vent ja més fluix, encara però tindrem vent de component nord. Formentera i Eivissa, cel pràcticament destapat bona part de la jornada, temperatures estables, vents suaus, de 8 graus a Vila, per exemple, també cap a la zona de Sant Francesc i Sant Antoni s'enfilaran fins als 19 graus. El vent de nord ja va fluixant i, com veus, cel, com dèiem, poquet ennigulat. A la Mediterrània Occidental, vent encara de component nord, força 4, cap al sector nord de Menorca, també a la banda del Ponent, àrees de maror en conjunt tones que no passaran d'un metre, un metre 20 d'altura. I aquests propers dies, situació encara marcada per les altes pressions, per tant parlarem divendres de cel només amb qualque pinzellada de nígols arts, temperatures sense canvis. Cada setmana, dissabte i diumenge, dissabte sí que poden tenir alguns nígols un poquet més espessos a Mallorca, a Menorca, pot caure 4 gotes, molt poca cosa, poquet significatiu, i temperatures estables o una mica més baixes les màximes. I per diumenge, temps, com veus, molt tranquil i de moment temperatura que no ha de baixar. Per tant, a poc més tranquil·litat, ja se frena la tramuntana a partir de demà, vent més fluix i temperatures fins i tot un poquet més elevades. Bon dia.